passat tot el dia a la cuina. He estat cuinant, o sigui que menja't el plat. Aquest és el meu germà, el Sami. El Sami només es fa pets quan és feliç de debò. Mira, aquest estiu no podríem anar de vacances a Finlàndia? Pregunta-li a ta mare. Aquestes vacances no les podem pagar. Ens mudarem a Suïssa. Allò de la casa, el teu pare s'ho ha inventat. No ens mudem. No entenc els grans. Prometen que hi haurà un dofí a l'estany, que ens mudem a una casa a la vora del llac, o un gran premi si truques a un número. I res d'això no és veritat. De què va tot plegat? Pausa. No és tan fàcil saber què està bé i què està malament. Guanyarem una casa! Una casa? Promet-me que no els hi diràs res a la mama i al papa. T'ho juro. El papa s'havia inventat la casa a la vora del llac, però quan guanyés el sorteig sí que tindríem una casa a la vora del llac. La mama diu que no és dolent dir mentidetes si la intenció és bona. Hem guanyat una casa. A Finlàndia? La mama i el papa es pensaven que havien guanyat una casa i cada dia pensava que li havia d'explicar la veritat. Quan tot sortís a la llum, hi hauria la bronca més immensa de l'univers.